Doncs ha estat molt positiva perquè també veníem jugadores noves, jugadores que ja hi eren l'any passat, aleshores s'ha notat ara ja els darrers partits doncs, que hem agafat ja una identitat col·lectiva a l'hora de jugar i això es nota molt. Jo crec que quan parlava d'identitat parlava sobretot en defensa i després en atac el tenir jugadores que poden aportar molt a nivell de punts i en tot en general doncs, fa que el joc sigui molt fluid i jo crec que és això, la nostra base és la defensa i després en atac ja surten les coses. Sí, jo crec que era l'objectiu ja de la temporada, classificar-nos per la fase d'ascens, estem invictes i per què no acabar de arrodonir aquesta temporada tan bona que hem fet amb la possibilitat de l'ascens. Home, la Lliga femenina està a un nivell superior, lògicament, i hi ha molta qualitat, però jo considero que també el que fa un equip és el fet de que estigui unit, que el que et parlava, que tingui una identitat i tot es podria parlar. Lògicament, per estar a Lliga femenina ja parlaríem d'altres factors i suposo que s'hauria d'incorporar altra gent a l'equip. Doncs evidentment l'objectiu assolit de les fases, o sigui que podria dir que l'evolució ha sigut molt bona, però sí que és veritat que al final ha sigut una temporada molt atípica, ja comences amb dubtes de l'agost, si la pretemporada, si podrem jugar, si no, i al final ja t'hi fiques allà, comença la Lliga, realment ja tot va realment molt rodat i al final sí que és veritat que ha sigut mesos molt complicats, que uníem molts partits per positius i de més, però jo crec que al final aquí hem arribat i realment això, objectiu assolit. Doncs jo crec que al final hem estat realment molt sèries en el dia a dia, o sigui, des del primer moment que ja sabíem que competíem, ens vam ficar al mono de trabajo, no? Jo crec que hem acumulat molts entrenos, moltes setmanes de realment sessions molt intenses i realment molt exigents entre nosaltres i això ens ha permès al final arribar a un nivell tant en atac com en defensa als partits que realment jo crec que podem estar molt contentes. Possibilitats d'ascens, començaré pel final. Evidentment no som un equip dels favorits com per pujar, però sempre ho diem, que al final a unes fases tot pot passar, a un partit poden passar 1000 coses, pots tenir un mal dia i de més, i al final això, l'equip està amb moltíssimes ganes, per moltes de nosaltres serà la primera fase d'ascens a Lliga 1, o sigui que amb moltíssimes ganes de gaudir-ho al màxim. Tal com està la Lliga femenina et diria que no, perquè a més també nosaltres som una plantilla que cap de nosaltres es dedica realment professionalment a això, compaginem moltíssimes altres coses i al final per aquesta categoria jo crec que has de tenir mínim algú que t'aporti una experiència real a Lliga femenina. Jo crec que érem un equip molt nou, que no havíem jugat la majoria juntes i jo crec que hem anat coneixent-nos i a poc hem anat jugant millor. Jo crec que entendre'ns a pista i intentar fer el que demanava l'entrenador i sobretot en defensa, jo crec. Sí, jo crec que sí, que durant tot l'any hem estat jugant bé i a veure què passa a la fase. Sí, sempre hi ha opcions, mai se sap, en una fase pot passar de tot. Jo crec que ens faltarien reforços, però part del bloc potser podria seguir. Ha sigut un camí llarg perquè era un equip molt... Teníem un bloc de jugadores que seguia de l'any passat, però l'altre nou, i hem hagut d'aprendre moltes coses, però ha sigut xulo. El que més hem millorat, potser jugar en equip, perquè al principi ens costava molt trobar-nos i connectar, i ara la veritat és que millor. I en defensa també ens costava molt trobar els espais i ara la veritat és que ho hem millorat una miqueta. Una fase d'ascens a Lliga 1 és molt complicada, però sí que tenim molta il·lusió i ho intentarem donar tot. Home, sempre hi ha possibilitats, però la veritat és que de tots els grups que ens podien tocar, crec que ens ha tocat el més complicat. L'equip com està ara, jo penso que es necessitarien canvis i molts reforços, perquè és una lliga, hi ha molt salt entre Lliga 2 i Lliga 1, però tot és començar.